Este és es un decret d'aixòs que canvien la vida de la gent, que milloren la vida de les persones, que ens permetrà eh, fer front a aquest tapó que vam heretar del govern antic amb molta més eficàcia que fins ara, com dic, hem aconseguit un 20%, però la nostra idea és acabar amb aquest tapó per a que la nova llei sigui una llei que opere des del minut zero en eh, la resolució de les emergències econòmiques i socials més perentòries que, que tenen en aquest moment molts valencians i valencians. Empezamos a trabajar en una renta que dignifique la vida de les persones i les permeti fer realment ese pla d'inserció familiar. Que el pla d'inserció familiar ja no paralitze la tramitació de la renda, de manera que quan una persona sol·licita l'ajuda i als dos mesos no s'ha elaborat el pla d'inserció familiar, se tramite directament l'ajuda. Ja no ens esperem a que aquest pla d'inserció estiga, que depèn també de la tasca que tinguin en l'Ajuntament, en els serveis socials de base, pot demorar-se mesos i mesos. Des de l'aprovació de la llei de renda garantida, que és del 2007 fins avui, la comunitat valenciana ha patit un empobriment que oscil·la entre el 34 i el 36% segons la Tassa Europea Europea. Estem parlant d'un empobriment del 34 al 36% de la població. Més d'un terç de la població valenciana viu en una situació d'empobriment. Això, so, aquesta dada ja, de per si, justifica aquest eh, decret. Un 40% de pobresa infantil, xifres d'UNICEF, i un 62% de pobresa en les famílies monoparentals. És la xifra més dramàtica. D'acord? Eh? té també que veure amb la feminització de la pobresa. El crèdit ampliable què significa? Significa que protegim el dret de les persones independentment de que s'esgote la partida pressupostària. És a dir, que si n'hi ha més sol·licituds i si n'hi ha més persones que tenen dret, encara que s'haja esgotat els 39 milions d'euros, i aquest crèdit s'amplia. Perquè primer està el dret i el que ha de fer el pressupost és cobrir aquest dret. Perquè un dret que depèn de les disponibilitats pressupostàries que era, diguem, el mantra de l'antic govern del Partit Popular no és un dret.